El primer dia de festa major de Sant Andreu de la Barca ha arrencat marcat per un espectacular operatiu policial que ha acabat amb la detenció a punta de pistola de dos joves a l'antiga Nacional 2 o carretera de Martorell, pràcticament davant de la comissaria de la policia local. El vehicle en el que circulaven els sospitosos detinguts va ser interceptat per agents de la unitat canina de la policia local de Sant Andreu de la Barca, especialitzada en la detecció de drogues. El comportament del vehicle hauria aixecat alguna sospita i en un moment donat els ocupants van intentar fugir. La fugida, però, es va veure troncada gràcies al suport immediat d'efectius de la Guàrdia Civil que en aquell moment es trobaven a la comissaria de la policia local, que van fer un tap per evitar aquesta fugida. Va ser aleshores quan es va produir la detenció dels dos individus en una actuació ràpida i coordinada. L'escena, això sí, va generar una gran expectació i sorpresa entre el veïnat, ja que les terrasses dels bars i restaurants de la zona estaven plenes de gent sopant i gaudint de les festes. A l'hora de tancar aquesta notícia, les diligències amb els detinguts continuaven el seu curs. ¡Manos arriba! ¡No te muevas ni un pelo! ¡Fuera del coche! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡No hagas nada! ¡Ponte el coche! ¡Ponte el coche! ¡Las manos arriba!